Bona Diada Nacional de Catalunya a tothom. Enguany ens trobem davant d'una diada que, com bé sabeu, es presenta de forma excepcional arran de la greu pandèmia de la Covid-19. El coronavirus ens afecta a tots, de maneres diferents, i per això, davant d'aquests moments d'emergència sanitària, econòmica i social, però també de limitació de drets i llibertats fonamentals, estem absolutament convençuts que aquest país s'ha de tornar a unir, ara amb més força i determinació que mai. Aquesta diada, és evident, serà una diada que tots recordarem pel context excepcional de la pandèmia. Tot i que per seguretat no podem mantenir el format de mobilització massiva, pacífica i centralitzada d'altres anys, no renunciarem mai a mobilitzar-nos. Seguim reclamant una república catalana per fer un país més just per tothom. Per què no renunciem a l'exercici de drets fonamentals ni als nostres drets civils i polítics? Vam dir que ho tornaríem a fer, que tornaríem a exercir tots els drets condemnats i el dret a l'autodeterminació també. I tenim clar que a part del problema que té Catalunya per poder exercir els seus drets fonamentals en lluita per l'autodeterminació és que les bases de l'estat espanyol no són democràtiques, començant pel cap d'estat, el Borbó corrupte. Perquè volem una societat més justa per tothom, i ara novament amb els efectes socials i econòmics devastadors derivats de la crisi del coronavirus, plou sobre mullat. No ens podem deixar ningú pel camí. Aquesta diada seguirem empoderant-nos com a societat civil per reivindicar el dret a l'autodeterminació i per denunciar, avui més que mai, que la repressió dels poders de l'estat espanyol no s'atura, sinó al contrari, s'incrementa amb noves persecucions, detencions i sentències injustes. I cal recordar també que la repressió de l'estat espanyol té moltes cares. I ja són 2.850 les persones represaliades des del setembre de 2017. Avui hem de seguir recordant que aquest estat corrupte i vergonyant que a Catalunya hi ha un conflicte polític de primer ordre. Seguim exigint una amnistia que abraci tots els represaliats, des del president d'Òmnium Cultural Jordi Cuixart, que ja acumula més de 1.000 dies empresonat amb una condemna de 9 anys de presó, fins als manifestants que van exercir el seu dret legítim a manifestació a la Jonquera, o els presos i preses polítiques, sentenciats a 100 anys de presó, els membres de la mesa del Parlament, els de la sindicatura electoral de l'1 d'octubre, les persones encausades pel Tribunal de Comptes, els ferits per les protestes postsentència, els alcaldes o els nostres mestres, entre molts d'altres, que van ser investigats i reprimits per uns poders de l'Estat absolutament desbocats amb greus mancances democràtiques. Aquest 11 de setembre, des d'Òmnium, volem posar nom a la repressió, reivindicar aquestes 2.850 persones reprimides arreu dels països catalans per exercir els seus drets i recordar que el govern de l'estat espanyol i els seus poders de l'estat opacs i corruptes que l'únic camí per posar el comptador a zero és una amnistia, perquè no podran parar tota una ciutadania mobilitzada a favor de l'autodeterminació i els drets fonamentals. Visca Catalunya i visca la llibertat! Visca!